Molt bones. Bueno, avui us volia ensenyar una eina que crec que va molt bé. És un programa que s'ha d'instal·lar al vostre ordinador i és per poder pujar imatges des de l'ordinador a Instagram. Així les publiqueu directament. Trobo que va molt bé perquè així no heu de passar-les al mòbil i, per exemple, si teniu eh, imatges de productes o coses que heu fet les fotos amb una càmera, doncs des de l'ordinador es poden publicar directament en Instagram. Bueno, doncs per fer-ho hem de buscar un programa que es diu Grambler, és una miqueta impronunciable el nom, mm? És aquest aquí. Llavors, aquesta és la seva pàgina. Doncs per descarregar-vos el programa, cliqueu aquí o aquí, depenent del sistema operatiu que tingueu, i l'instal·leu com qualsevol programa. Bueno, aquí ja teniu un petit tutorial sobre com s'instal·la i com... Podeu enviar vídeos també a Instagram. Llavors, un cop ja el teniu instal·lat, com qualsevol programa, veniu aquí, i jo com que és dels que més utilitzo també, doncs cliqueu i ja s'us obrirà. Llavors, per registrar-vos, per dir-ho així, us demanarà aquestes dades, un correu, una contrasenya, una contrasenya que és per confirmar-la, l'usuari d'Instagram i l'usuari, o sigui, la contrasenya d'Instagram. Jo, com que això és per registrar-vos, jo com que ja hi estic registrat, doncs, bueno, poso el meu personal. I llavors ja accedeixes en aquesta pantalla. Està molt bé perquè pots canviar entre comptes. Per exemple, aquí ho diu un switch account. Mira, això és per canviar l'idioma. Per desgràcia encara no està en català, podeu posar en espanyol i almenys si no sabeu anglès és més entenedor. Bueno, com us deia, aquí podeu canviar de compte. Us apareix aquest requadre i llavors podeu canviar el tipus de compte. O, si això és per afegir una compte nova. Llavors, què hem de fer per pujar les imatges aquí? Doncs mira, cliquem aquí i llavors ja us dirà que busqueu una imatge, la que vulgueu, no sé, la que vosaltres vulgueu pujar. Anem a veure, buscar-ne una. Mireu aquesta aquí mateix. Si ja el tamany ja és idoni, doncs ja us dirà que perfecte, endavant. Si no, us dirà que retalleu i que... Aquí és per si voleu posar-hi filtres, jo no n'hi vull posar. Això és per crear moviment, però a mi no m'agrada com queda. Llavors aquí heu de posar el que vulgueu posar al peu de la foto, no? No sé. Us posaré els hashtags. Per dir alguna cosa, no? Aquí podem posar, no sé, no sé, això ja el que vulgueu. Aquí podeu posar els emojis, aquestes coses. Inclús, fins i tot, podeu programar quan es publicarà.
Llavors, aquestes coses d'aquí, això què és? Això és com una mena de... Aquest programa el que fa és connecta entre altres persones que tinguin aquest mateix programa i el que fa és que tu, sense saber-ho, li vas donant... sí, automàticament va donant me gusta i aquestes coses a imatges d'altres persones que tenen aquest mateix programa. Això el que genera és com una mena de crèdits, que és això d'aquí, i quan tens uns certs crèdits, per dir-ho, el que tu fas és dir, mira, penjo aquesta foto i vull obtenir doncs, aquests 45 m'agrada. Això jo tinc entès que no està gaire ben vist de Instagram, no, perquè sap que es fan servir aquest tipus d'eines i no ho valora massa bé. Jo, per tant, sóc partidari de no fer-ho servir. Sí que trobo que és supercòmode poder utilitzar aquesta eina per publicar les imatges a Instagram, però per això no, perquè a part no són usuaris fakes, que n'hi diuen, però vull dir, són persones que no tenen res a veure amb el teu entorn i potser ni els agrada la teva imatge i, bueno, cliquen perquè sí, o perquè el programa mateix els clica sense que tu ho sàpigues. Per tant, jo això no sóc massa partidari. Bueno, perquè ho sapigueu, això, per exemple, pel vostre negoci, per pujar imatges a Instagram, doncs, us pot anar molt bé. Per exemple, li diré que vull publicar immediatament i li dono enviar. I, per exemple, veurem si s'ha publicat. Vale, ja està. Bueno, aquí és el que us deia. Diu que puedes conseguir más me gusta gratis. Això jo trobo que no... Doncs, no sé, jo això no ho faig servir, no m'agrada. Doncs, perquè veieu que sí que funciona. Instagram... No vull, a veure... Caram, perquè no puc entrar aquí. Bueno, a veure si faig així... Vale, sí, entro al meu perfil i com veieu hi ha aquesta imatge publicada. La senzillesa de les flors, Bueno, com veieu, aquest m'agrada, ja no sé si és arrel d'aquests hashtags o és arrel d'aquest programa. Bueno, això ja com vosaltres veieu. Si creieu que voleu comprar o que la gent li doni m'agrada, la gent que utilitzi aquest programa li doni m'agrada, doncs vosaltres mateixos. Això ja cadascú depèn del que és. Bueno, doncs això és tot. Si teniu algun dubte, el deixeu a sota, o si voleu conèixer més eines d'aquest tipus, doncs m'ho dieu i intentaré trobar-ne d'altres. Gràcies.